del curs, l'última del curs. La propera ja ens ho haurem passat, passades les vacances d'estiu. A la sessió d'avui hem parlat dels reptes legals a l'administració en xarxa. N'hi ha molts i bàsicament ens hem centrat en el que és la qüestió de la propietat intel·lectual, una mica protecció de dades. La idea que hem treballat és quin és potser el rol, aquesta nova faceta de l'administració a l'hora de fomentar, permetre la reutilització de tota la informació, obres, documents, continguts que ella genera en la prestació del seu servei públic i com les normes de propietat, el règim de propietat intel·lectual poden acabar afectant o ajudant a vegades en aquesta reutilització de la informació de l'administració. Després hi entrarem, però són, podríem dir, són aquestes condicions generals que mai pensaríem que és una llicència, perquè de fet no n'hi diem llicència, però ja veureu que quan entrem en el detall, en les condicions concretes, escolta'm, llicencien. I bueno, com tot en aquest món, vull dir, l'administració té aquesta doble faceta. D'una banda genera continguts i per tant és titular de drets de propietat intel·lectual i per l'altra també és usuari i en la majoria de casos hauria de ser també llicenciatari d'aquests drets de propietat intel·lectual sobre obres que han generat els funcionaris, persones alienes a l'administració i que han fet algun encàrrec per ells i llavors hauríem d'obtenir aquests drets, o a vegades els propis administrats quan, diguem, arran de la prestació del servei públic que esperen de l'administració, doncs hi aporten documents, fotografies, informes i plànols de qualsevol tipus. Doncs bueno, què em pot fer i en compliment de les normes de propietat intel·lectual, quins són els criteris que hauria de fer servir l'administració per prestar el seu servei públic, per fomentar la reutilització de tota aquesta informació i obres més enllà del seu servei públic, fent-ho de manera que compleixi amb les normes de propietat intel·lectual. I bueno, ha estat molt interessant. El comitè va ser següent. Com és el conjuntament, la Direcció General de la Presidència Ciutadana, el Departament de Presidència i el Centre d'Estudis. I bueno, ha estat molt interessant. El debat també s'han plantejat els típics temes que ens preocupen a tots, de dir qui té dret sobre què, fins on puc fer i fins on no puc fer, què és el que m'empara la llei, quines són els límits o els tipus d'activitats d'explotació que la llei ja directament autoritza sense necessitat que sigui l'autor, i aquí hi ha un àmbit, diguem, que ja ens hi podem emparar, docència, informació, cites, paròdies, potser no ens afecta tant, però... I fora tot això, és a dir, tot el que no queda ja autoritzat directament per la llei, doncs necessitem una llicència. Quin tipus de llicència i com podem rellicenciar aquests continguts, no? Bueno, temes molt importants, diguem, molt actuals, que alguns d'ells no tenen solució perquè, com sempre, la tecnologia i les possibilitats van per davant de la llei i la llei sempre és una mica més lenta, però que fa que, bueno, que entre tots, jo crec, i amb una mica de sentit comú i de ganes de fer les coses ben fetes, doncs es poden anar solucionant. Han de ser aquestes llicències, diu la llei. Han de ser processables electrònicament, tornant al mateix, facilitem la reutilització i, a més, el procés administratiu per fer aquesta reutilització. I han de contenir unes condicions justes, clares, transparents, no han de ser discriminatòries. L'administració no pot dir, tu sí que pots fer servir aquesta informació, tu no. En alguns casos ho pot ser, en alguns casos aquestes... Jo potser la idea, no ho he dit allà, però la idea que jo crec que entre tots hem de veure és que hem de protegir la propietat intel·lectual, hem d'exercir els nostres drets i els drets dels altres en respecte a la llei, però no ens ha de fer por, perquè l'administració ha de continuar fent el que fa, és a dir, presta un servei públic que és important que el continuï prestant, i la propietat intel·lectual tampoc ha de ser un impediment perquè ella deixi de fer, l'administració deixi de fer el que ha de fer, o sigui que hem de trobar la manera... com fer-ho bé, i sí que això és veritat, l'educació i com més coneguem tots plegats com funciona aquest règim de la propietat intel·lectual, millor podrem fer les coses. Llavors és important en aquest sentit fer accions de difusió i pedagògiques d'aquests temes.